En primer lloc, en aquesta trobada d'estiu, d'Iniciativa Verds dels Comarques de Girona, voler valorar en primer lloc la celebració un any més, en aquest cas a la Garrotxa, d'aquesta trobada, en aquest cas amb en Quintí Pere, parlant, reflexionant entorn a quin és el model de creixement o no que hem de tirar endavant en aquests anys. Però sí que volíem aprofitar aquesta ocasió per fer una valoració del que va passar ahir al Consell de Ministres. Ahir, un govern socialista va legalitzar el frau. Perquè resulta que fins ara un el que no podia fer és anar encadenant contractes temporals i malauradament el ministre Blanco i el ministre Valeriano Gómez van legalitzar i justificar que es legalitzés el frau. És a dir, que un pot anar encadenant contractes temporals in secula seculorum per tota la vida sense que s'hagi això de justificar. Nosaltres el que creiem és que avui el Partit Socialista està precaritzant la vida de la gent. Està aplicant receptes ruïnoses. I a més, està aplicant receptes de fracàs. Que vol pel nostre país una societat de terceres amb drets de tercera. I que constatem que avui, precaritzar encara més la vida de la gent, el que fa és generar més atur. Legalitzar la precarització de la gent, la temporalitat de la gent, el que fa és generar més atur. Però a més ens preguntem on volen anar a parar. El Partit Socialista Obrer Espanyol en aquests darrers mesos està fent el programa que faria el Partit Popular, dit d'una altra manera. Està deixant sense programa Rodríguez Zapatero el senyor Rajoy, posant a la Constitució una política pròpiament de dretes i ara precaritzant la vida de la gent, legalitzant el frau, permetent que es puguin encadenar contractes temporals o aprovant un nou contracte d'explotació per a la gent jove. Li estan fent la feina bruta. I és per això que apel·lem a un sentit de rebel·lia a les files socialistes. Aquella gent que és mínimament d'esquerres a dir prou, que s'ha acabat. Aquest no és un debat només electoral. És una qüestió que avui, amb els vots de molta gent d'esquerres, estan fent polítiques profundament de dretes. Que amb els vots de molta gent d'esquerres que van anar a parar al Partit Socialista, estem assistint a un final de legislatura on el Partit Socialista fa allò que faria el Partit Popular i fa la feina bruta i acaba deixant sense programa el mateix segon senyor Rajoy.